Hola, rebels. Soc en Bufat. En vista dels esdeveniments que han succeït últimament, se'm plantegen certes qüestions, i és el fet de que estem enmig de l'huracà. Per un costat estan els Corps, que no sabem ni qui són ni què pretenen. Han entrat al cau de la Lynx i no sabem per què. I per l'altra banda, trobem el Nou Ordre i el Cos. El Cos ens té controlats. Les fitxes són sobre el tauler i ara ens toca moure a nosaltres. No podem permetre'ns veure com cauen els rebels un rere l'altre. Ara resulta que el cos té informació confidencial sobre la Lynx. No podem fiar-nos de ningú? La Lynx, si ens farem a pensar, duna indumentària bastant semblant a la que duen els Corps, almenys qui sospitem que són dels Corps, i si més no, això fa sospitar. Segons el meu punt de vista, toca moure's, realitzar missions que, sense necessitat de que siguin ni de molt lluny tan arriscades com les que duen a terme en Dan o la Lynx, siguin beneficioses per a la rebel·lió. Doncs hi ha d'haver alguna manera d'aconseguir informació sobre el cos i els objectius dels seus pròxims atacs. No podem quedar-nos de braços plegats esperant a que el nou ordre vingui per nosaltres ni deixar que l'Spam, la Zoe, en Dan, la Lynx carreguin amb tot el pes de la rebel·lió. Nosaltres també en som membres i hem de col·laborar, en major part. No serveix que només desxifrem unes pistes per saber la contrasenya d'un servidor o que planegem rutes de fugida. Hem d'aspirar a més. Som i serem capaços de vèncer el nou ordre. Però per això necessitem l'ajuda de tots, i al cap de la fi és per un benefici comú. En fi, nosaltres podem ser peces imprescindibles per al progrés. Si més no, encara que no siguem els artífers dels actes més arriscats, les nostres accions són de vital importància. Entreu en acció, rebels. Ens veiem al camp de batalla.